Els representants sindicals han criticat durament els serveis mínims decretats per la Conselleria, perquè els consideren una vulneració greu del dret de vaga. El conseller Maragall està utilitzant els alumnes i els pares en contra dels professionals de l'educació que havien decidit que feien vaga. I entenem que això és intolerable. La proposta de la Generalitat estipula que hi ha d'haver un professor per cada 4 grups a infantil i primària i a les llars d'infants un 25% del personal. Tot i així, els sindicats demanen als pares que s'adhereixin a la convocatòria de vaga i que no portin els nens a l'escola. D'altra banda, el conseller Maragall creu que no hi ha motius reals per a aquesta vaga i continua defensant plenament les bases del projecte de llei. Efectivament, el model de gestió, el model de presa de decisions en el sistema educatiu sigui molt més flexible, molt més retornat als propis professionals, precisament, als centres, als seus actors, als docents, als equips de direcció, i això vol dir autonomia. Els sindicats han convocat una manifestació que començarà a les 12 del migdia a la plaça Universitat de Barcelona.